El talent jove d'Andorra té futur i les empreses necessiten aquest talent. Per això, ja fa 3 anys va néixer Impuls Jove, la plataforma que connecta estudiants amb el teixit empresarial del país. Impulsada per la Cambra amb la col·laboració d'Andorra Recerca i Innovació, Impuls Jove s'ha consolidat com una eina clau per facilitar el contacte entre empreses i joves que volen iniciar-se al món laboral. Avui les xifres ho demostren. 1.318 joves ja estan registrats a la plataforma i 800 estudiants s'han inscrit a ofertes de feina. A més, 127 empreses andorranes ja utilitzen per trobar talent jove. Amb l'arribada de l'estiu, la plataforma es converteix en una gran oportunitat tant per a empreses com per a estudiants. Animem les empreses del país a publicar les seves ofertes de feina per aquest estiu a Impuls Jove. És una manera fàcil i gratuïta de trobar joves motivats, amb ganes d'aprendre i aportar noves competències als equips. I als estudiants els convidem a estar molt atents a la plataforma. Hi ha l'app d'Impuls Jove per descobrir les noves oportunitats laborals que es publicaran durant les properes setmanes. Treballar a l'estiu pot ser la primera porta d'entrada al món laboral, una manera d'adquirir experiència i començar a construir el futur professional. Si ets empresa, publica les teves ofertes de manera gratuïta a impulsjove.ccis.ad. Si ets estudiant, descarrega l'app Impuls Jove a l'App Store o Google Play i accedeix a totes les ofertes. Soc l'Estela Canturri. Si et cal més informació, truca'm a la Cambra i t'orientaré. Impuls Jove. Connectem talent, creem oportunitats.